El Pla Especial Urbanístic d'Allotjaments Turístics, el PEUAT, és l'eina per regular els allotjaments turístics a Barcelona i garantir als veïns i a les veïnes el dret a l'habitatge, la convivència i la qualitat de l'espai públic. El PEUAT regula tots els allotjaments turístics, hotels, aparthotels, hostals, pensions, albergs, habitatges d'ús turístic i residències. S'estableixen diferents zones a la ciutat. A la zona 1 i 2 se situen els barris amb més pressió turística. La zona 1 és la que té més concentració d'allotjaments turístics i s'estableix com una zona de decreixement. Si tanca un establiment, no es pot substituir. La zona 2 és el territori de creixement zero. Només si tanca un establiment se'n podrà obrir un altre amb el mateix nombre de places. La zona 3 és bona part de la resta de la ciutat i la 4 són els territoris de regulació específica. En aquestes zones, el nombre de places podrà créixer condicionat a no superar els nivells de densitat territorial i de ciutat que estableix el PEUAT, que ha d'encaminar Barcelona cap a un model turístic responsable i sostenible.